Marta, pots venir un moment, sisplau? Què tal, Marta? Bé. Com estàs? Bé. Que t'hem robat aquí de l'entrenament un segon, eh? Tens 13 anys, eh? I estàs jugant aquí amb l'equip cadet, però tu ets infantil encara. Sí. Quan 13 anys encara i jugant amb els cadets. I a més m'han dit, amb 10 partits portes 21 gols. Sí. Déu-n'hi-do, no? Com és això? Jugues de davantera, fas molts gols. Sí. Perquè jugo a la davantera i llavors marques més gols. I què se sent al marcar tants gols? Estàs, no sé, com el celebres? Feliç? Bé, bueno, les meves companyes. I bueno, a les meves companyes i, doncs, corrent al... Clar, bueno, celebrar els gols, que és el bonic del futbol. Però escolta'm una cosa, tu a més ja has sigut seleccionada amb les seleccions territorials, ara el desembre fa poc, veu estar jugant amb la de la noia. Què recordes d'aquell torneig que vau celebrar amb la selecció de la noia? Bé, em va agradar bastant perquè també vaig conèixer nenes noves i bé, hi havia algunes que havia jugat amb elles perquè vaig jugar amb un altre equip i doncs ja havia jugat amb elles i doncs, va ser divertit. Clar, tu fa quants anys fa que des de molt petita vas començar aquí, oi? Sí. Que jugaves amb nens al principi perquè no hi havia equip de noies i ara ja pots jugar amb noies, no? Aquest canvi, suposo que contenta de poder haver fet aquest canvi. Què recordes d'aquesta transició de jugar amb nens a jugar amb nenes? Bé, bueno, quan jugàvem nens era... Bueno, llavors érem petits, sí, no, això, però una mica, sí que em feia una mica de vergonya al principi, perquè, bueno, clar, jo sempre estic amb nenes i llavors, pues, com que no hi havia equip de nens, em vaig veure obligada a jugar amb nens. I ara finalment tens aquest equip. Clar, tu ets d'aquí Calaf, oi? Sí. Clar, suposo que a les teves amigues... Per què no aprofitem i els expliquem a les companyes i a la gent de grans i petites que vinguin a jugar a futbol, perquè a tu t'agrada molt i, per tant, que la gent també pugui venir a jugar a futbol. Sí, jo les animo que vinguin perquè jo crec que s'ho passarien molt bé i que li donin una oportunitat, almenys, que vinguin a provar-ho. Clar, perquè tu disfrutes jugant, no sé, què t'imagines de gran, o quin és allò, els teus somnis de jugar a futbol? T'imagines jugant aquí al Calaf, amb aquest primer equip que ja està jugant al sènior, no? Que està jugant de futbol 11? Sí que m'agradaria jugar a futbol 11. Perquè, no sé, noto que és més a futbol de veritat i jo crec que sent més i sí, m'agradaria jugar amb més grans aquí a Calaf. I quin és el teu ídol, la teva ídola? En qui t'admiralles de pensar, ostres, com m'agrada com jugar aquesta jugadora, aquest jugador? Bueno, pues, tota la vida, evidentment, a Messi, ah. Perquè, bueno, doncs ja saps, és el millor jugador i sempre l'he admirat molt. Molt bé, doncs escolta'm, que puguis ser com l'Alexia Putellas, que puguis ser com el Messi, que puguis disfrutar molt i a veure si convencem perquè sigueu cada dia més les que jugueu aquí a futbol. Doncs, moltes gràcies.